Ja he arribat a l'aeroport, vaig cap a la porta B, que és allà on embarquem. Em posa tan nerviosa anar al control de seguretat, de veritat. Em queda com 40 minuts per saber la informació d'aquí a on he d'embarcar. M'he demanat un cafè, que m'ha costat 3,20. Ai, estic molt cansada, la veritat. I això crema molt. On vaig? Que no ho he dit. Vaig a Mallorca, perquè hi ha la Ferrada aquest cap de setmana. Això és un vlog de 2 dies, no, un dia i mig a Mallorca. Benvinguts i benvingudes. Quasi crema molt. Vaig avançar una mica de feina. Vam arribar a l'hostal vora les 9 i poc. No podíem fer el check-in fins les 3 de la tarda, així que directament vam anar al Caixa Fòrum, que era on es feia la Ferrada. Hola. Jo vull una normal. Sí, una petita normal. No t'he vist, perdó. Jo sí que estava aquí darrere, sí. Perdó. No, tranquil·la. Soc una mica despistada igual. Què t'has demanat, tu? Aviam, si tinc. M'he demanat una ensaïmada, aquest porqué. Aviam. 2... Vale. A vosaltres, gràcies. I anem a provar-la. És la normal, però menys és més. Que bo! Bueno, aquí no n'ha dit fan, perquè clar, aquí haurem de menjar alguna cosa. Tothom menjant. Dóna gust de veure-us treballar. Aquest és en Tomeu, que juntament amb na Maria José, la seva dona, van obrir aquest forn, que es diu Fornet de la Soca, justament en l'antic forn d'Esteatre que trobem a Mallorca, i és com el forn típic, el forn emblemàtic, on si vas a Mallorca sí o sí has de passar. A part que la decoració i tot el que tenen és molt autèntic, que de fet ells el que pretenen és reivindicar això de protegir les arrels, protegir la terra, i més doncs, en aquesta ciutat tan massificada de turisme. Ja a les 11 vam entrar a acreditar-nos i després, a poc vam anar passant a la sala d'actes, on primer de tot ens van presentar què era la Ferrada. Ja l'havien fet l'any passat, de fet va ser la primera edició, aquesta era la segona, i després hi havia com uns seminaris, unes xerrades, que van ser molt interessants. Passar per alt, abans de començar, que centenars d'iniciatives del País Valencià han resultat malmeses per la dana, que va assotar la comunitat veïnada fa ara un mes. Ahir es va complir un mes. I és per això que l'obra cultural balear, Acció Cultural del País Valencià i Òmnium Cultural han impulsat la campanya Amunt País Valencià, amb la finalitat de remuntar projectes culturals i educatius d'allà del País Valencià. Us animam a participar-hi. Hem acabat les xerrades vora 3:45 i hem començat a dinar, que ens han portat canapés, que estaven molt bons. Sí que és cert que hi havia com molt d'aperitiu i quan han vingut realment els plats ja estàvem tipes. I després, a l'hora de la migdiada, hi havia aquestes 2 taules rodones, el futur dels continguts en català i després la que veiem aquí. Sí que és cert que jo m'estava dormint perquè sempre m'entra molt la nyonya i de fet se m'estaven caient els ulls, però he intentat amb totes les meves forces mantenir-me desperta, us ho prometo. En el meu cas no tenia uns links per apuntar-me a unes mentories que feien després d'això, així que vaig anar ja directament cap a l'hostal. Vale, acabo d'entrar a l'habitació, és una mica estranya, la veritat, perquè són cubets, cubículos, el que diríem, cubículos. Rotllo. És peculiar, no trobeu? Aquest és el meu, vale, perquè us feu una idea. Llavors, a l'altra banda, trobem un armariet que només el pots obrir, rotllo, si hi ha això, i doncs aquí pots deixar unes coses. Hello. Estic molt cansada, la veritat. Vols dir alguna cosa? Vols presentar? Soc l'Elisenda Forés i aviat deixaré de ser-ho perquè em cauré rodona al llit, per tant, crec que vaig a fer nones que necessito una power nap. Sí, crec que m'hi sumo a la campanya. Som-hi. A l'hora de posar els llençols em vam adonar que el llençol era com més petit que el matalàs, així que vam tenir una mica de dificultats, però vam trobar una mica el truquillo per poder posar bé el llençol. Després volia gravar una mica de vídeos perquè començava ja el calendari d'Advent, però em vaig quedar dormidíssima. Però no passa res, després ja ens vam llevar un altre cop. Ara anem a comprar una mica d'ensaïmades perquè no pot faltar. No pot faltar. Exacte. I jo li he promès, encara que no li he dit a la meva àvia, que li encanta l'ensaïmada amb cabell d'àngel. Així que esperem trobar-ne perquè tanquen a les 8 i són gairebé 3:15. Sempre apurant, És que no es pot fer una altra manera. Estem aquí ara una mica de networking del vespre. El que passa és que ens ven molt mal les cames,
gairebé 3:45 i hem anat a fer un vol. Una volteta. Una volteta a refrescar-nos. Veiem dient, no sé què dir. Aprofitar, ja que estem aquí. Potser fem alguna foto. Ens havíem quedat en gana, així que després vam anar algunes a per un vicio i d'altres, a mi em venia molt de gust unes patates del McDonald's, no sé per què. Bé, no vaig gravar res, però com la vida és una, l'Elisenda i jo vam anar a fitxar a la discoteca que hi havia després del sopar i vam estar parlant una mica amb la gent de la Ferrada i tal, perquè la música era nefasta, però tota la resta va ser divertit. Tampoc no vam anar a dormir massa tard. Ens hem llevat... A quina hora ens hem llevat? Com a 2:15 a 11. Bueno, depèn de qui li pregunti. Jo 10. Tu a les 8 he escoltat. Jo a les 8 no podia dormir més. Bon dia oficialment. Dia de tornada. Hem anat a esmorzar aquí i ara no d'això. Bon dia. Una mini pizza. Així, super bon dia. Premis. Podcast. Pero yo estamos aquí para mañana. Ay. Da igual, va a tener un podcast, me lo vas a chuar. 1, 2, 3. Arrebasada. ¡Vamos! Ahí está, sí señor. Ja estem a l'autocar, tornada. Tornada. He fet una mica de creació. A mi se m'ha fet molt raro, si potser no hagués sortit realment de Barcelona, saps? Perquè ha sigut tan ràpid. Sí. Que és com que no noto que estic a una illa, saps? Ah, jo sí, jo tinc molta sensació, sobretot perquè els carrers són superirregulars i saps que ja estan, que no estàs a Barcelona, perquè a Barcelona tot és quadrat. Ha sigut molt divertit. Hem conegut gent superguai, gent supersimpàtica, super autèntica, que sembla que tothom hauria de ser així, saps? Però costa molt trobar gent com que digues, ai, aquesta persona realment és així, fa les coses que li agraden, té la sort de poder dedicar-se a tot això. També crec que el guai ha sigut que no sabíem ben bé qui érem i no sabíem quants seguidors hi havia al darrere ni com. Ha sigut realment de persona a persona i no de creador a creador. Sí. I després quan ens ha vingut de gust o alguna cosa, o hem dit, ens passes a l'Instagram, llavors d'aquí doncs ja està, saps? Però ja havies fet la relació abans. Abans de saber Exacte. nom artístic, seguidores, col·laboracions superguais i res, vull dir, només ens hem conegut entre persones. I que la festa ha sigut molt més networking la festa perquè era dolentíssima la música que no pas com... perquè era ambient de festa però no podies fer de festa perquè la música no Era convidava. de conèixer. La Totalment. festa va ser pues, una xerrada entre tots. Totalment. Vale, ara estem dinant, que hem agafat com un menú que ens ha sortit per 11,50 i per ser a l'aeroport està prou bé. O sigui, ens ha sobtat una mica de patatetes i un entrepà i a fer temps per quan haguem d'embarcar. I ja està, ja estaria la història a Mallorca Express. Me l'he demanat de mozzarella i tomàquet i és un pa d'oliva que està superbo. Hola, soc la Farners, editora de vídeo. M'ha tornat a passar que no tinc final, així que el faré des d'aquí. Espero que us hagi agradat. Vaig arribar bé, vaig arribar molt cansada a casa, però va mereixer molt la pena. La veritat és que al principi no tenia masses ganes, o sigui, jo estava super ratllada el divendres a la tarda també perquè estava molt cansada de tota la setmana, però com ara he d'agafar un vol, com que volia descansar. Però un cop allà vaig estar supercòmoda, tot el que he dit i tot el que heu vist. M'emporto una molt bona experiència i crec que m'hauria empenedit si no hagués anat. Molts cops em passa, potser, sobretot em passa en aquest cas, això, que vaig pensar, jo si no hi vaig, i després quan miri tindré FOMO realment i tindré com el remordiment d'haver pensat, i si hagués anat? Doncs si és que sí, vés-hi, fes un que et faci mandra o qualsevol cosa, perquè després així no t'empenediràs, saps? És aquella frase de... millor un ups que un i sí. I ja està. Espero que t'hagi agradat aquest vlog i ens veiem a un altre vídeo. Adeu, gràcies!